Benvinguts a una conversa tranquil·la. Avui tenim entre nosaltres l'Ernest Bustio, que és una persona que té moltes coses per explicar, perquè té ja una llarga vida. Ell té 87 anys i em penso que serà una conversa molt interessant, perquè no només és una persona amb una llarga trajectòria, sinó amb una trajectòria molt plena i molt rica. Gràcies, Ernest, per ser avui aquí amb nosaltres. Moltes gràcies. Gràcies per la invitació. Per a mi és un plaer poder ser aquí, perquè jo tinc una gran vinculació amb Catalunya. Vam emigrar la meva família. Jo vaig néixer al nord d'Espanya, a Cantàbria, un poble petit, Güemes, però quan tenia 8 anys, els meus pares, amb 5 canalles, van venir cap a Catalunya pel problema de sobreviure després de la Guerra Mundial i de la Guerra Civil Espanyola. I vam venir a parar justament aquí a Puig-reig, concretament a la colònia Pons. A Cal Pons. I per això jo vaig estudiar a Solsona, 8 anys, i quan tenia 21 anys vaig tornar cap a Cantàbria per fer teologia, i sempre quan faig alguna explicació o alguna entrevista sempre dic, sobretot amb els peregrins, perquè tinc una... A la casa on vaig néixer s'ha convertit fa 40 anys en un albergue de peregrins. Bueno, un albergue obert a tothom per a activitats socioculturals, però més tard, quan va arribar el primer peregrí, es va obrir també a peregrins. I amb la xerrada que tenim cada dia els peregrins, jo sempre tinc la il·lusió de poder dir, sobretot si hi ha catalans, jo sóc mig català, i el saludo ho faig en català quan hi ha peregrins catalans. Dic disculpes al resto, perquè hi ha gent de totes les llengües, i per això dic que sóc mig català. Una cosa que et volia preguntar, Ernest, que penso que és molt interessant de conèixer, és que tu arribes a Puig-reig amb 8 anys i als 11 anys deixes els estudis i vas a treballar de pastor. Bueno, per mi això va ser una... Per mi això va ser una gran sort. Dir això sembla que és una bestiesa. Dir això un nano d'11 anys que digui, ara que és un vell, mirant enrere, que digui que va ser una sort, ho puc explicar després, però per mi va ser una experiència vital. O sigui, vital passar d'un coneixement acadèmic a través de l'estudi, passar a fer 2 anys de vaquer aquí a Catalunya, concretament a Lluçà, 2 anys complerts sense escolaritzar. Però va haver-hi un altre aprenentatge. Un altre aprenentatge. Sí, que va ser la natura, va ser la soledat, va ser l'esforç, no conèixer un dia de festa ni res, però va ser una espècie d'obrir-te a la natura, obrir-te a l'esforç, obrir-te no a una cosa acadèmica, sinó a una cosa vivencial. I llavors, tu, als 13 anys, tens aquesta vocació, sents aquesta crida? Sí. I com va això? Bueno, quan jo vivia, vaig anar a treballar en una masia, una masia que existeix encara, però no està habitada, aquí a Lluçà, es diu Mercuses. I hi havia la família d'aquesta masia, era una família molt original, nombrosa, com totes les famílies, o quasi totes, no? Però hi havia dues noies. En aquell moment, una després va entrar una altra, monja missionera. Monja missionera, i això em va
Va impactar molt, perquè arribaven a la Masia notícies i informacions i revistes a través d'aquesta noia monja, no? Que després se'n va anar a l'Amazona, l'Amazonia, Colòmbia, però prop del riu Amazones, i es va ofegar amb 8 nanos, nens de la missió. I tot això va anar despertant una curiositat i una vocació, realment, i una vocació, però fonamentalment missionera. Missionera a través d'aquesta persona que va acabar d'aquesta manera tràgica, no? I també hi havia uns estudiants, llavors els únics estudiants que hi havia eren els del seminari, que de tant en tant se'n anaven cap al poble a l'estiu, i hi havia 3 estudiants seminaristes de Vic, perquè això pertanyia a Vic. I llavors va haver un contacte també, però sense perdre mai la idea fonamental de que m'agradaria anar a missions. I concretament a Àfrica. A Àfrica. Bé? I posats en aquest punt, com va ser que anessis de Cal Ponts, bé, de la Masia, sí, després a Cal Ponts, suposo, a parlar, sí, amb el capellà, sí, i finalment al seminari de Solsona. Com va anar això? Sí, això és un recorregut normal, perquè Jussà era de la diòcesi de Vic, i la meva família vivia aquí a Cal Ponts, diòcesi de Solsona. Llavors, quan va entrar la vocació i la decisió ja d'anar al seminari, ja tenia quasi 14 anys, d'estudis sabia molt poc, em va preparar mossèn Sala, que era el capellà de la colònia Ponts, i va preparar el que va poder en 4 o 5 mesos durant l'estiu. I es va anar al setembre, al seminari, recordo perfectament, un gran capellà que hi havia al seminari, mossèn Benet, que ja mort fa moltíssims anys, quan em va examinar, quan va acabar, va sortir i va dir a mossèn Sala, què farem amb aquest noi? Està clar, no donava la talla d'estudis, i amb un bon criteri per ambes parts, per mossèn Sala i per mossèn Benet, ell va dir, mossèn Sala, mossèn Benet, l'examinador, diu, aprovi'l, perquè té aquesta circumstància que ha estat 2 anys a la muntanya de Baquer, i em va aprovar. Em va aprovar, és per allà. I aquí van començar aquests estudis de 8 anys al seminari de Solsona. Sí. Aquesta experiència d'aquests 8 anys a Solsona? Bueno, l'experiència a Solsona per mi va ser molt, molt positiva. Dic molt positiva perquè, bueno, jo vaig començar a descobrir l'afició a la muntanya. Una mica partint del fet de que havia viscut amb la natura i amb el bestiar i a pagès durant 2 anys. Però ja es començava a haver aquí una inquietud per conèixer la muntanya, per fer campaments, per fer excursions, fer senderisme. Això va arrelar la meva vida i els estius jo anava a treballar a Jussà i després a Andorra, perquè la família es va traslladar al camp a Andorra, als Cortals. Per mi el seminari ni em va educar massa, ni em va deseducar massa. Va ser una etapa molt important, i jo normalment dic que jo vaig entrar al seminari, però el seminari no va entrar en mi. I m'explico. No va entrar en mi perquè jo tenia el cap molt a l'estiu, on anava a treballar, viatjava una mica, sobretot els anys ja darrers, no?
I, bueno, per a mi el seminari va costar integrar-me acadèmicament perquè el meu nivell escolar era molt baix, no? Quan vaig arribar ja a aquesta situació mitjana, jo no estava ni dels bons estudiants ni dels dolents, em movia per la meitat. En una àrea mitjana, ambigua, diríem, que em trobava molt bé, no? Estudiar per aprovar, feia molt d'esport i sobretot tenia el cap a l'estiu. I això em va fer que no tenia cap enfrontament amb el seminari. Hi havia una bona convivència. Sí, jo acceptava aquesta situació. Unes coses em semblaven molt bé, altres regulars i altres malament, normal. Però en comptes de lluitar contra la cosa que et semblava dolenta, com que el meu cap es trobava fora del seminari, el meu esperit estava viatjant o treballant, i bueno, així es va passar. I guardo un molt bon record del seminari de Solsona, dels companys, de totes les 8 anys que vam passar allà. Sobretot dels 3 anys, que és el període que fas filosofia. O sigui, humanitats 5 anys i filosofia. Jo vaig fer humanitats i tota la filosofia al seminari. Després ja vam volar. Però, mentre estaves al seminari, el teu esperit viatger ja es manifesta, no? Sí, estava perfectament integrat, perfectament. O sigui que és l'època que es comença a fer muntanya, els estius, vam fer Pedraforca, vam fer més sortides, a Puigmal, i ja hi havia aquest esperit, i ja es va assentar durant aquests anys al seminari de Solsona, però a l'estiu. A l'estiu. I arriba al final dels estudis del seminari. Ja tens 21 anys, sí. I això és una etapa totalment diferent, no? A partir dels 21 anys, a Cantàbria, teologia, diferent, però el guió el mateix. És el mateix. El mateix, sí. A teologia Cantàbria jo estudiava normalment el necessari per aprovar. Perquè, de fet, no sentia massa necessitat de la teologia que escolàstica que teníem allà. No és que em semblés molt malament, sinó que el meu cap seguia fora del seminari. Fora. Inclús la teologia, després s'ha anat comprovant una mica que també es podia fer una teologia diferent, laica, diríem, amb perdó de l'expressió, com una teologia laica fora, lògicament, del seminari. Molt bé. Perquè, saltant una mica en el temps, quan parles de teologia, hi ha el Pere Casaldàliga, no? Molt important, el Pere Casaldàliga. Sí, bueno, en aquell temps nosaltres, el Pere Casaldàliga ens quedava una mica lluny, des de Cantàbria, no? Lluny no geogràficament, sinó que hi havia d'altres personatges més actualitats, d'actualitat. El Pere Casaldàliga van descobrir una mica més tard, quan jo ja era capellà. Et sembla que parlem d'un petit text que ens has portat, que resumeix una mica, escrit pel Pere Casaldàliga, que resumeix una mica aquesta teologia laica, que fins i tot tens una anècdota amb una persona atea. En parlem una mica d'això, Ernest? Em sembla quasi bé necessari. Quasi bé imprescindible, no? Sí. Doncs tu mateix, Ernest, sí. Si ens ho vols comentar. Ho té de veure la pantalla o no? Bueno, nosaltres ho podem mostrar als nostres espectadors. És un text relativament breu, escrit pel Pere Casaldàliga i amb unes il·lustracions de Maximino Cerezo Barredo, que també és un sacerdot, també. Missioner. Doncs, Ernest, bueno, si ens ho comentes.
Molt bé, aquí això ho veureu després vosaltres d'altra forma, no? Sí, sí, jo sí, es podrà veure, sí. O sigui, aquí per mi hi ha una mica tota la filosofia i la teologia del camí de la vida, inclús des d'una perspectiva cristiana. Uh-huh. Vam tenir la sort de trobar... Bueno, ara això es troba dintre d'aquesta ermita, a l'albergue de Güemes, que és la casa on jo vaig néixer, i aquí tenim el... Vam fer una ermita no per fer litúrgia, sinó perquè tothom qui volgués fer una reflexió trobés un lloc que ajudés a fer aquesta reflexió. Un lloc de pau, de tranquil·litat. De pau i inclús amb les pintures o els elements que podia haver a l'interior de tot això. Casualment va aparèixer una persona, un missioner asturià, company del Pere Casaldàliga. I vam dir, seria molt interessant que aquest pintor fes alguna pintura, il·lustrés sense parlar de Casaldàliga. Mm-hmm. Encara no entrava en joc. Encara no entrava aquí. No? I, però aquest home, després vam descobrir que efectivament que era company i molt amic del Pere Casaldàliga, i va venir a fer això que veieu aquí. Aquestes pintures. Sí, va venir a fer aquestes pintures amb una idea molt clara que ell ens va demanar a nosaltres que facilitéssim experiències dels peregrins i de l'activitat aquí, no? I llavors vam anar, vivia a Salamanca, ja tenia 80 anys, Mino Cerezo, i va fer un camí molt interessant, que nosaltres és la... Jo sol dir que aquesta ermita tan petita, jo tan petit, és el punt més important de tot el camí del nord d'Espanya, de Santiago. I ho dic amb ple convenciment, i conec molt bé el Camino del Norte, no? I és el més important, no perquè sigui un monument, sinó que hi ha un monument, podríem dir, a la teologia i a la humanitat, a l'humanisme de tota persona. I llavors, com passen molts peregrins per aquí, no vam voler fer un lloc per pregar, es pot fer pregar, ni per litúrgia. Jo aquí a prou feines he dit, amb 15 anys, no, amb 11 anys que fa que està fet això, amb 11 anys hauré fet una dotzena de misses aquí. Mm-hmm. Es pot fer perfectament, no, un bateig, una celebració, però hi ha una celebració permanent, diària, on després del sopar la gent que vol anar aquí anem a explicar aquest panell que teniu aquí a la vista, no? I és el camí de la vida, i el camí de la vida va de l'esclavitud a la lliberació o de la manipulació que vivim avui dia a la societat, anant de la manipulació a l'alliberament. I s'explica com qui fa un guia turístic. Que t'explica la catedral, que t'explica la història de Puig-reig o l'urbanisme de Puig-reig o de les fàbriques textils. Sí, sí. Això és una explicació. Després de l'explicació es fa en base amb això d'aquí. Mm-hmm. I després hi pot intervenir la gent per aclarar situacions, per explicacions. I va haver-hi, efectivament, hi ha molts casos molt especials. A mi em va fer molta gràcia i va ser espectacular un home ja gran, peregrí, de francès, que quan jo vaig acabar va demanar la paraula i li vaig donar i diu, jo sóc ateu, diu. Però crec en aquest camí.
em va sentir, però explicar si dic, estic d'acord amb això, no? Soc ateu. Jo li contesto, jo soc cristià, i en aquest camí que tenim aquí, expressat amb aquests murals, jo trobo reflexat tot el missatge de Jesús, que va de l'esclavitud a la liberació, del pecat a la gràcia, diríem termes cristians, però sobretot de la manipulació a la liberació. Dic, això és, aquí pots posar-hi, si vols, cada una dels murals, i s'hi pot posar una paraula perfectament, perfectament bíblica, perfectament. I si és un ateu, pot posar-hi també les seves paraules, però en el fons coincideixen una amb l'altra. És el mateix. Sí. Llavors, aquests murals, primer es van pintar a dins de l'ermita, i després el Pere Casaldàliga va fer els textos. Bueno, que sí, efectivament, però té un recorregut. Molt, molt bonic. O sigui que primer, el pintor ja té 80 anys que fa aquestes pintures, i ho fa en una setmana, tot sol. Però abans ja havia tingut un contacte molt directe amb nosaltres, ja tenia 80 anys, estava retirat a la casa dels claretians a Salamanca, i ell va estudiar molt bé, molt bé, la idea nostra de l'albergue. Va venir 3 dies a l'albergue per conèixer el lloc i les persones. La realitat del lloc. La realitat. Va tornar cap a Salamanca i va fer un projecte, un esbozo, i va venir a fer-ho el 2012. Que quan va venir a fer el Mino Cerezo, va venir a fer això, ella tenia un contacte, va tenir un contacte molt directe amb nosaltres i amb els peregrins i amb el lloc físic on anava a treballar. I quan ell acaba, amb 80 anys que tenia, jo li dic, Mino, esto cuesta dinero. I ell diu, esto es una aportación mía a l'albergue, al peregrino i a la societat. Quan diu això, un es troba, la meva reacció espontània va ser dir, estic davant d'un home completament lliure. No li importa ni els calés, no li importa el prestigi, no li importa donar a conèixer aquest valor que té això, sinó que el que ell sap i ha viscut, ho transmet a través de la pintura. Va ser molt important. O sigui, es trobes davant d'un home completament, completament lliure. De tal forma que, bueno, ja no va voler cobrar res, i vam dir, pues, uns mesos més endavant, vam pensar, seria molt bo que poder-lo dur al Mato Grosso, a l'Amazonia, perquè ja té un gran amic seu, Pere Casaldàliga, i ja el coneixíem. Jo ja havia estat amb ell amb el Casaldàliga feia bastants anys a Brasil. I vam anar, el vam invitar a anar a veure Pere Casaldàliga, que ja estava malalt de Parkinson. I el vam dur, vam estar 15 dies amb el Pere Casaldàliga, ja no podia escriure, però tenia el cap perfectament clar, i amb un esforç molt, molt interessant va crear aquests textos, i a poc es van a transmetre a una persona que es va posar per escrit. I el que va fer és això d'aquí, anar el que va fer el Mino, el pintor, el Pere Casaldàliga, ho va matisar molt bé amb aquestes lletres que és fenomenal. Va passar per Güemes, per l'albergue, un capellà,
professor de teologia als Estats Units, i quan va veure això i va escoltar tota l'explicació, diu, esto es verdadera teología. Sí, que hi ha coses que són realment impressionants. I amb això utilitzem molt aquesta escena, perquè és realment una autèntica, això és una autèntica, una autèntica classe de teologia, lliçó de vida, de sociologia, sociologia que val pel creient, que val pel musulmà, que val per tothom. Exacte. Perquè realment la manipulació que el Mino expressa, la primera que veus que hi ha una marioneta i la gent està sense cap vitalitat, el que fa aquest, el Mino, el pintor, ens fa descobrir que vivim nosaltres en una societat on tenim una manipulació molt, molt ben encoberta per la política, bueno, per l'economia mundial, primer, per la política i freqüentment també pels poders religiosos. Inclús incloent els cristians i els catòlics. Sí que hi ha una... A mi m'agradaria mostrar una altra vegada a càmera això. Això és el que podem trobar a les parets de l'ermita. Sí, això són... Uns murals. Sí. I els textos també els podem llegir, no? A l'ermita, doncs, de peregrins, en passen molts, no? Sí. Per l'Alberg, quants peregrins passen cada any? Hi ha hagut una... Quan es va començar, quan va arribar el primer peregrí, ja fa 25 anys. Estem celebrant 25 anys de peregrins. Però abans de peregrins, i amb els peregrins, i després dels peregrins, hi ha una altra col·lectivitat molt important que queda pràcticament com a popularitat, queda anul·lada pels peregrins, perquè són a l'albergue de Güemes, perquè hi ha 12.000 peregrins cada any, de 80 a 85 països diferents. Hi ha una gran riquesa social i humana amb tota la gent que passa. Però no és l'activitat única, i principal és la més llamativa, però hi ha una activitat molt interessant, que és l'activitat que va començar amb canalla, tipus escoltes, scouts. Després ara hi ha moltes activitats de... quan hi ha el Dia de la Dona, doncs, fan alguna trobada allà. Drets humans, ens han vingut missioners, un de Mèxic molt interessant, un altre molt vinculat a Catalunya, Ángel Olaren, Ángel Olaren a Etiopia, on hi ha els Pujol que tenen una gran fàbrica de vigues de tormigó. I aquests són molt amics de... Un va morir, justament, que són molt amics de l'Àngel Olaren. I van treballar molt amb el... Tenen a Mollerussa un centre interessant, una associació molt forta aquí a Catalunya d'ajuda a Etiòpia a través d'Àngel Olaren. Quan aquesta gent ha vingut per aquí, alguns d'ells també tenen reunió a l'albergue de Güemes partint d'aquesta realitat. I això no figura com la cosa més coneguda, sinó que el que més coneix són els peregrins. Perquè està una mica, bueno, empleant malament el terme, però està de moda el Camí de Santiago, no? En canvi, el que es reuneixin un grup d'universitaris, un grup de drets humans o de grups d'associacions, d'ONGs, això no crida l'atenció. No crida tant l'atenció. Queda més ocult. En un segon pla. Però hi ha les dues activitats simultànies, que són els peregrins
i són els grups de treball o de reunió o de reflexió o de solidaritat. Molt bé. Hi ha una cosa, Ernest, que m'agradaria tractar moltíssim, però et convidaríem un altre dia per parlar-ne, i és sobre els teus viatges, sí. El que tu anomenes l'universitat de la vida, el doctorat, sí, el màster, sí, sí, del que has rebut dels teus viatges, sí, que has estat a més de 80 països. Sí. Això, si tu ens ho permets, tornaríem a fer una segona conversa, sí, sí, i parlaríem, sí, d'aquest tema. Per acabar aquesta conversa, m'agradaria moltíssim que diguessis alguna cosa, alguna reflexió sobre aquest món, en aquest món que vivim. Esperança, però també neguits, problemes, guerres, conflictes, misèria. Les dues vessants. Paraules per l'esperança i, malauradament, constatar la realitat. Mira, jo sóc una persona més aviat amb una tendència tirana forta d'esperança. Perquè ara estem com molt arrelats al moment actual, no? I com que això d'aquí, la manipulació, és molt forta, els mitjans de comunicació el que ven molt més directament és la part dolenta de la societat. Viatjant pel món jo he trobat moltes persones i molts grups i societats creients i no creients amb una gran dedicació a la humanitat. Jo penso que és un signe d'esperança. El mateix camí de Santiago, hi ha una cosa molt curiosa, entre 20 i 30 anys, el número més important i més gran de gent és jovent. Jovent. Entre 20 i 30 anys. I més noies que nois, i moltes noies soles. O sigui que són coses que fa 30 anys mai ho hauríem pensat, i en canvi això es va desenvolupant i van naixent fenòmens, factors que realment fan pensar que un món nou és possible. És possible. I que jo penso que ara estem com molt, molt, molt manipulats també per la part negativa i molt poc la part positiva. Es veu poc la part positiva, sí, que hi és, sí, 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 que hi és. Els mitjans de comunicació sempre ens pinten una realitat, sí, però a sota n'hi ha una altra, sí, sí, per l'esperança. Sí, sí, sí. És això, una mica, no?, el missatge. Sí. Doncs, Ernest, ha sigut una conversa que s'ha fet molt curta perquè ens has explicat moltíssimes coses molt interessants i et volem agrair la teva presència avui aquí entre nosaltres. Moltes gràcies. Però molt interessant no és la meva vida. No, sinó el que és la visió de la vida. El que he vist. Exacte. I a través de l'imatge, perquè la meva treball és a través de l'imatge, és transmetre tot això. I jo estic fent una mica d'explicar a través de la meva vida, la vida sobretot d'una col·lectivitat. D'una col·lectivitat. Sí. Doncs repeteixo, moltes gràcies, Ernest, i ens agradaria molt que tornessis un altre dia per parlar d'aquesta universitat de la vida, sí, que han suposat aquests 80 països que has viatjat al llarg de la teva vida. Moltes gràcies. Vale. Molt agraïts. Gràcies per la invitació. Moltes gràcies. Doncs bé, fins aquí aquesta conversa tranquil·la amb l'Ernest Bustio. Moltes gràcies per la vostra atenció.